Quadern de bitàcora. El viatge de la teva vida. Els nens són la llavor del futur del món. Una llavor que cal regar des de la més tendra infància, amb l'educació conscient de pares i mestres. Educar els infants amb sentit, coherència i saviesa és un dels grans reptes de la nostra societat. Per tot això, hi ha qui considera tot un art el fet d'educar. Què necessita tot educador per poder educar amb art? N'hi ha prou amb l'estima natural que sentim pels nostres fills o cal alguna cosa més? Avui, de tot això, en parlarem a Quadern de Bitàcora. Bona nit, una nit més de Quadern de Bitàcora. Com heu sentit a la introducció del programa d'aquesta setmana, parlarem de l'art d'educar. Per això contem amb la presència de l'Anna Serra, que d'aquest tema en sap i molt. També en parlarem de l'educació a la secció La frase del dia amb Jordi Pladevall i en Sergi Pérez. A la secció Entre línies, en Serafí Aguilera ha trobat la pel·lícula que segurament tots heu vist alguna vegada en la vostra vida i que recordeu amb plaer. Deixo el secret per més tard. A més, avui, si el temps ens ho permet, introduïm una nova secció que anomenarem El racó de l'oient, i on Carles Güell farà una recopilació de totes les preguntes o dubtes que envieu a la nostra web. Sergi mirarà de donar resposta a totes. Per tant, us invito de nou a participar d'aquest programa a través de la nostra web, quaderndebitàcora.cat. Hem descobert que per poder accedir-hi a aquesta pàgina no podeu anar al Google directament, sinó que heu d'anar allà a la finestra on consta l'adreça i posar www.quaderndebitàcora.cat. Allà trobareu un espai on podeu consultar tots aquests dubtes que us puguin sortir durant l'emissió o donar la vostra opinió, coses que puguin sortir al llarg del programa. A més, aquesta web teniu tots els programes que s'han fet fins avui, si algun divendres no els heu sentit a Radio Vic. Doncs a què esperem? Que comenci un nou Quadern de Bitàcora. Anna Serra Dolcet és psicopedagoga formada en pedagogia Waldorf i pedagoga curativa i terapeuta floral. Bona tarda, Anna, i benvinguda al programa. Podem considerar que hi ha art en l'art d'educar? Hola, Luisa. Sí, que hi ha art en l'art, en el gest d'educar. Mira, l'Antonio Gala, sí, diu que la més alta significació de l'art és donar a conèixer als éssers humans la grandesa que tenen i que ignoren. Per tant, partint d'aquí, des d'aquesta premissa sobre l'art, tots tenim una gran grandesa que de vegades no sabem que la tenim. I l'art és fer-la veure, fer-la notar, fer-la viure en un mateix. Sí? El repte és ser més nosaltres mateixos. I moltes vegades estem molt pendents del que passa fora. Què puc fer perquè mengi? Què puc fer perquè em respecti? Què puc fer perquè deixi de plorar? Què puc fer perquè no mossegui, sí? I busquem solucions, busquem maneres, molt encarat a fora. Aquest art seria trobar un equilibri entre fora i dintre. Per tant, necessitem anar a buscar respostes dintre nostre. I que allò ens parli també del que som. Si poder em plantejo moltes vegades què puc fer perquè mengi, poder em puc pensar, i jo com m'alimento? Però no només físicament, també emocionalment, de què m'alimento a la meva vida. Sí? Tinc aliment espiritual, per exemple, sí. Sí? O com està el meu aliment emocional. Hi ha molta ràbia i poca alegria, per exemple. Sí? Sí. Com concebre, llavors, viure l'educació perquè sigui realment un art? Com fer perquè sigui un art? Doncs és important que hi hagi, que estigui tot jo present quan visc
quan soc i també quan guio, quan acompanyo i quan educo. Com que parlem d'art, he trobat un escriptor i un crític d'art de principis de segle passat, que era en John Rustin, que deia això. Art vell és aquell on la mà, el cap i el cor marxen junts. Fantàstic. Aquest crític d'art ja veia que perquè tot allò que fem sigui art, hem d'estar amb el cap present, el sentir present i allò que fem també present, sí? L'educació d'avui, igual que és com un reflexe del que som, estem com molt segmentats a moments, sí? O només pensem i hi ha persones que diuen, mira, jo de coll en avall sembla que no existeixi, sí? Uns altres és que es desviuen pel sentir, només senten pena, tristesa, angoixa o ràbia que els pot. I uns altres és que no pararien de fer mai, no? Sempre fan, fan, fan. Llavors és una altra vegada trobar aquest equilibri, aquest centre, però que els tres pols vagin en unió. I això en la pedagogia, en l'ensenyança, és important que hi sigui. Que hi hagi la mà i que hi hagi aquesta intel·ligència corporal i que la memòria, les taules de multiplicar, també apel·lin, demanin d'aquesta memòria que està als músculs, sí? Sí. I que s'hi crave tantíssim, sí? Les sèries del 6, 6, 12, 18, 24, oi? Que és aquesta la taula del 6. Sí. Doncs, què bé si la fem en moviment, perquè hi ha nens que els hi arriba la vida quan es mouen, i no només quan estan asseguts a la cadira, oi? Allà amb colzes o intentant escoltar i no poden. Que bo. Pues sí, sí, sí. Com necessitem estar interiorment per poder educar en presència com un art, com has dit tu? Com estar interiorment? Doncs va, que això va d'art avui. En Marc Chagall, un pintor, va dir això. L'art és sobretot un estat de l'ànima. Per tant, tant és l'art de la pintura, de l'escultura, com l'art de l'educar. Hem d'anar a cuidar aquesta ànima. I com la podem cuidar? És cuidar-la, és valorar-me a mi, és estimar-me a mi, és anar a buscar la meva essència, la meva profunditat. I què necessito per cuidar aquesta ànima? Donar-li espais de descans, espais de connexió, que pot ser que demano a la meva parella, a la meva família, necessito una tarda, 2 hores a la setmana per anar des de fer ioga a fer zumba o anar a caminar pel bosc, pintar, el que sigui, sí? Però nutrir-me a mi, buscar espais d'aliment, dormir. A vegades volem fer tantes coses i està bé perquè tenim vida per la vida, sí? Però necessitem també desconnectar, regenerar-nos, refer-nos per poder acollir un nou dia amb força. És cuidar la nostra ànima. Sí. Ens podries dir una eina, una manera que ens permeti educar des del propi centre, des d'un equilibri interior? Continuem. L'Oscar Wilde, sí, un escriptor, va dir: en l'art, com en l'amor, la tendresa és el que dona la força. Per tant, una eina és, en aquesta renovació i connexió amb la pròpia ànima, aquesta tendresa és quan m'acullo i quan em sento orgullós de ser qui sóc. L'eina és l'agraïment. Donar gràcies per la vida, donar gràcies perquè avui al meu fill li he vist aquell somriure, m'ha volgut que li dongués un petó. L'he vist en aquell moment tan pillo i tan espavilat i tan viu que he dit, oi tal, que viu, no? Que despert que està. O que he vist d'aquell alumne, d'aquell infant, d'aquell adolescent, sí? Que he vist de la meva parella, agrair, abans d'anar a dormir, quantes coses meravelloses tinc a la meva vora, sí? Per què? Perquè moltes vegades la balança està molt descompensada. En veiem tot el que falta, tot el que no va bé, tot el que no diu correctament, tot el que hauria de dir i s'ha deixat de dir, sí? I anem acumulant, acumulant, acumulant el que falta. Què falta perquè jo sigui feliç?
al final això em dona estats de frustració, d'enfado, de tristesa, d'impotència, perquè no tinc la vida que vull viure. I què passa? Que per la llei de l'atracció, si visc aquest desencís de la vida perquè cada moment ho vaig alimentant, n'atrec més de motius per donar valor a que realment tinc motius per estar enfadada, dolguda i trista. Per tant, alimentem la positivitat i una eina és l'agraïment. També a la vegada vull dir que una eina és la tendresa, aquesta suavitat, aquest amor, sí? I una altra és el que diu en Pablo Picasso, un altre artista, un altre. Sí, sí. Què diu això? La inspiració existeix, però t'ha de trobar treballant. Per tant, fes acció, decisió, ves per allò que vols, mou-te. Sí? Si creus que hi ha coses que no van bé, fes alguna cosa, fes quelcom per anar a cercar noves eines, noves comprensions, noves idees. Sí? Per tant, l'altre dia una amiga em deia, jo li explicava el que em passava i ella em va dir, hi ha una alternativa a la preocupació, que és ocupa-te'n. En comptes de preocupar-te, ocupa't d'allò que et mou, d'allò que ara està palpitant aquí amb tu. I una altra idea és posposar, moltes vegades és complicar. Per tant, si ara veus que hi ha alguna cosa que és el moment de transformar, ara ho has vist, no ho posposis, ocupa-te'n ara. Sí? Per tant, treballa. I llavors ja t'arribarà la inspiració, trobaràs el clic i diràs per qui hem d'anar. Molt bé, Anna. Ara sí. Continuem amb aquest quadern de bitàcora, però per descomptat que no hem acabat amb tu. Vinga. Em deies fer una pregunta, Lluïsa, sí, a l'Anna, aprofitant que la tenim aquí. Genial. Hola, què tal? Hola. Okay. Tu ets mestra formada en pedagogia Waldorf. Sí. És una pedagogia que molta gent li sona i molta gent inclús coneix, però en general encara penso que és una pedagogia bastant desconeguda per la gran massa social. No? Mm-hmm. Llavors, aprofitant que tenim aquí, ens podries fer 5 cèntims dels trets principals d'aquesta pedagogia? Els trets principals, diria, cada cosa en el moment que toque. Sí? Des de que les taronges són pel gener i per l'hivern, i els tomàquets són per l'agost. Llavors, hi ha moments ideals per cada cosa. Hi ha moments per anar a treballar aquesta intel·ligència intel·lectual. Hi ha Piaget, ens deia, el coneixement abstracte posa'l a partir dels 12 anys. Sí? Doncs, de vegades, per nens de 4 anys, 6 anys, el número 15 o les síl·labes esdrújoles, sí? És algo molt abstracte. Anem a fer que allò realment tingui un sentit. En quin moment està vivint? Quan la informació, allò que viu, per on li entra? Pel fer? Per aquest moviment? Li entra pel sentir? O sigui, de vegades la resta, vinga, fer restes, i agafen la mecànica, però no els arriba de veritat. Què bé si a 8 anys la resta pot arribar sentint una connexió amb un ésser que, mira, perd les coses sempre de la butxaca. No saps com, cada nit es cus les butxaques, però es posa les coses i les perd pel camí. Si aquesta resta la posem dintre d'una història, una narració, on el nen hi pugui haver-hi una vinculació que digui, ostres, sí, l'altre dia vaig perdre jo o el Lego, o vaig perdre el jersei de la motxilla, el perdre, què és deixar anar, què és perdre, sí? M'és molt més fàcil entendre la resta. I així, amb la gramàtica, amb el que és un substantiu i un nom, hi ha moltes maneres de fer-ho proper. Llavors, què necessitem? Necessitem conèixer. Necessitem deixar d'estar com encasillats en lo conegut i anar a buscar que hi ha noves maneres d'entendre l'educació, un mateix, la pedagogia i la concepció de la vida, oi? És com... podem donar el que som. Per tant, alimentem-nos, enriquim-nos, que tot allò que donarem pues, tindrà una altra qualitat, sí? Més profunda.
Ja tinc una altra pregunta. Vinga! Perquè tinc entès, ara parlaves de la importància de les històries i d'alguna manera de fugir en segons quines edats d'explicacions abstractes, que van directes al pensament, i potser a través d'una imatge, d'una narració, d'una història, és com introduir una imatge, no?, que va directe a la part més emocional. Sí. Tinc entès, perquè estem ben informats aquí a Quadern de Bitàcora, que estàs a punt d'encetar un curs de narracions. Sí. Llavors, explica'ns una miqueta aquest curs de què va. Serveix pels adults a l'hora d'educar els nens, però serveix sobretot perquè primer és per un mateix. Jo moltes vegades tenim l'hemisferi esquerre, que el necessitem i que veu les coses així, pim-pam, ja les he vist, ja ho he captat, ja ho he entès, però també tenim un hemisferi dret que necessita alimentar-lo d'un altre aire, sí, intel·lectual, i per això van molt bé les imatges. La tretzena fada de la vella dorment, sí, representa tot allò que no volem a la vida, no està convidada al bateig de la nena, sí, i és tots els reptes de la nostra vida, no els volem, no els convidem perquè són molt incòmodes. Llavors, quan tens una discussió amb la teva parella perquè no et poses d'acord, quan amb el company de feina, en comptes de veure aquella explicació mental, posar-hi la tretzena fada, és com de cop i volta, sense tants motius de pensament, pots captar quina és la lliçó de vida que t'està aportant aquella persona. Llavors, les narracions ens serveixen per donar com un massatge en una altra part de nosaltres mateixos que també necessitem, sí? Perquè és la que ens parla quan somiem i és la que ens dona les sincronies, les intuïcions quan vivim, sí? És aquesta part dreta. Molt interessant. Sí. Fantàstic, sí. Bueno, recorda que continuem te convidem a continuar amb nosaltres el programa molt i intervenir bé. Cada vegada que la Anna molt bé, ho considere per tu. D'acord. Moltes gràcies. D'acord. Quadern de bitàcora. Tot començarà a canviar. Iniciem ara la nostra secció, la frase del dia. Bona tarda, Jordi, benvingut de nou. Bona tarda. Bona tarda, Sergi. Bona tarda, Lluïsa. Quina és la frase del dia i d'on surt? Bueno, la frase del dia és d'aquesta manera: no s'ensenya el que es vol, no s'ensenya el que se sap, s'ensenya el que s'és. Aquesta frase la va dir Jean Jaurès, un francès que fou una gran figura de la política socialista, vale? I molt pacifista, que va néixer el 1859 a Castres, a França. Aquest home, per això, en primer lloc, va estudiar filosofia a la Universitat de Toulouse, vale? Fins que va acabar sent el catedràtic de la mateixa. Podríem dir que era com un home orquestra, perquè té moltes facetes en la seva carrera. Va ocupar càrrec de mestre de conferències, va ser diputat socialista, va ser periodista a la Peix de Midi i va ser adjunt a la instrucció de pública de Toulouse. Tota la seva història, que quan va començar la seva tendència cap al socialisme, es va gestar arran d'una vaga dels miners de Carnoix, val? Aquesta vaga es va encadenar perquè es va convidar l'alcalde, que era miner, val? I el propietari, que era el marquès de Solage, el va eximir, que va fer eximir el motiu de que aquest senyor, com que s'havia dedicat a la vida pública, no tenia temps per treballar. Es va liar una de bona. Aquí va ser on el nostre personatge es va consagrar al socialisme, val? I arrel d'aquests motius va presentar les eleccions i va sortir per aquesta demarcació elegit diputat. Va participar també a la Fundació del Partit Socialista Francès i també va ser fundador del diari Humanité, el diari que fins al dia d'avui ha arribat a ser un dels referents de la premsa gala. Era un gran humanista, en Jean, era un gran detractor de la guerra, un opositor actiu a l'entrada de França a la Primera Guerra Mundial. Arrel dels fets de Sarajevo
es va oposar a que França entrés a la guerra, i aquesta antibeligerància va portar que els nacionalistes francesos l'odiessin, tenien molts enemics, val? I just quan va començar la guerra, 3 dies després, el van assassinar a París mentre estava al cafè du Croissant, no? Una època de l'assassinat. Crec que, com deia abans, no sé si què estava prenent el nostre personatge, estava prenent un croissant, no? Però... Home, devien tenir croissants en aquest cafè, no? Sí, sí. Els campinyolis més aviat no. La seva vinculació amb l'ensenyament passa per la seva etapa d'estudiar i de ser catedràtic a la Universitat de Filosofia. En aquesta època es va citar aquesta frase que estem comentant al programa: tot i que la seva vocació política va apartar de la vida lectiva, va estar sempre acusat als estudiants en les seves reivindicacions. Com sempre, no puc acabar sense una anècdota del personatge. En aquest cas he triat la següent. Jean Jaurès era molt famós pels seus discursos encesos, era un gran defensor del socialisme, dels seus amics i de totes les causes que creia. I en un moment que estava en un tribunal on estava defensant un seu amic, val? Perquè aquest seu amic havia denunciat el màxim mandatari francès, que en aquell moment es deia Perrier, en la Jean feia un discurs molt encès, i el president del tribunal li va cridar l'atenció i va dir: senyor Jaurès, ha anat massa lluny al comparar la casa del senyor Perrier amb un bordell. I ell va dir: de cap manera, la casa del senyor Perrier la considero inferior. I fins aquí el personatge de Fent amics, fent amics, vaja. Bueno, us repeteixo la frase de la setmana, que és molt maca: no s'ensenya el que es vol, no s'ensenya el que es sap, s'ensenya el que s'és. Així, Sergi, espero que la inspiració t'agafi ara treballant. Va, connectem-nos. A veure, és una frase que, com tu dius, penso que és molt bonica i dona peu a una profunda reflexió. D'entrada, el que ens està dient la frase és que una educació adequada, d'entrada, no depèn de la voluntat. És a dir, que tothom vol educar bé, i tothom té molt bones intencions a l'hora d'educar. El que passa és que amb les bones intencions a vegades no n'hi ha prou. Jo, si vaig amb un autobús i conec el conductor de l'autobús i de cop i volta se m'acudeix amb la millor intenció del món, doncs fer-li una broma, i me'n vaig allà i li tapo els ulls, no? I dic: qui soc, qui soc, qui soc? No? Llavors l'home, doncs, clar, amb el volant començarà a fer moviments, igual es fot la nata, i llavors evidentment vindrà la policia, m'agafarà i em dirà: escolti, per què vostè li va ficar les mans als ulls? Jo diré: home, no puc dir amb les millors intencions de fer-li una broma, perquè em diran: se'n va al trullo igualment, perquè això no es fa. Per tant, a vegades amb les millors intencions, i tothom té bones intencions a l'hora de voler educar, a vegades també fem xafastres. Per tant, no n'hi ha prou amb la voluntat de voler educar bé. Tampoc depèn, com diu la frase, del que sap, no depèn per mi dels coneixements que un té. Entenc que una persona podria tenir una gran quantitat de coneixements mentals, intel·lectuals, parlava de coll avall, de coll amunt, no? Doncs molts coneixements de coll en amunt, però tot i així falta alguna cosa. Com diu la frase, s'ensenya el que s'és. Per tant, l'educació dels nostres fills depèn del que un té, del que s'és. I això és una veritat, penso, inqüestionable. És a dir, donem el que som, no podem donar una cosa que no tenim. Si porto un sac i dins del sac porto peres, doncs et podré donar una pera, no et podré donar una taronja. Això és sentit comú. És a dir, que si dins nostre tenim equilibri, ordre, serenitat, m'estimo de debò a mi mateix, centrament, això és el que d'alguna manera jo desprenc, i per tant això és el que reben els nostres fills, que són com esponges autèntiques. Si per contra porto estrès, pors, angoixes, ansietats, ignorància, desequilibris, etc., això és que donaré als nostres, als nens amb els quals entri en contacte. És a dir, que els adults entenc que ensenyen més per estats que no pas per paraules, i dèiem que els fills són esponges, i això els que tenim canalles ho fem perfectament, que un dia, per molt bona intenció que tinguis d'arribar a casa i portar una educació adequada pel teu fill, a vegades quan estàs, no sé, pues, frustrat, com deia abans, o enfadat, doncs és difícil mantenir aquest equilibri, i el nen el que acaba absorbint és aquesta angoixa o aquesta negativitat que tu portes, no? Per tant, entenc que la millor educació pels nostres fills no està tant en portar-los a una bona escola o en seguir rígidament els protocols o les recomanacions d'una pedagogia, sinó que està bàsicament en educar-nos primer nosaltres mateixos per poder arribar a aquest centrament, a aquest ordre interior, per poder donar precisament el millor de nosaltres, no? M'agrada molt una imatge que és la d'un arbre. Jo entenc que les persones en el fons són com una mena de llavoreta petitona, que si la reguem de manera adequada, aquesta llavoreta creixerà i es convertirà en un arbre esplendorós algun dia, i quan aquest arbre esplendorós dongui fruits, això és el que podrem donar,
I aquests fruits esplendorosos que podem donar als nostres fills en la mesura en què reguem aquest arbre i creixem com a éssers humans són paraules tan boniques com estimació autèntica, com amor de veritat, com empatia, com comprensió, com capacitat d'escolta. Per mi això és el que realment nodreix de debò la llavoreta dels nostres fills. També m'agradaria dir que per mi hi ha una limitació fonamental a l'hora d'educar o de convertir l'educació en un art, que és creure que ja sóc un bon educador i no fer res per millorar d'alguna manera, no? O per aprendre noves coses, o per d'alguna manera perfeccionar-me com a ésser humà. Si crec que ja ho faig tot bé, no faré res per transformar això. I per mi l'educació implica un procés d'aprenentatge permanent. És a dir, no s'hi val a dir, no, jo ja sé com educar, m'he llegit tants llibres de pedagogia, sóc un bon pedagog, sinó que entenc que, i això ho sabem els que som pares i educadors, que et dones compte constantment, a mesura que vas educant els teus fills, que et van posant a prova constantment, que on abans et pensaves que arribaves, arriba un dia que et dones compte que no arribaves, no? Et fan veure una mica la teva ombra, et posen en contacte amb limitacions personals, i això per mi és un procés extraordinari d'aprenentatge que val la pena aprofitar. D'alguna manera, en aquest aprenentatge constant que suposa l'educació, un s'enfronta a vells patrons i per tant és capaç de transformar-los o traspassar-los velles idees preconcebudes, és a dir, que d'alguna manera, a mesura que tu vas educant amb una mica de consciència, vas morint d'alguna manera, no? Vas morint en tu per néixer algo nou, no? I aquí em ve una idea que per mi és molt bonica, que és l'idea de que a mesura que anem educant els nostres fills amb més consciència i que aprofitem l'educació per créixer com a persones, ens anem construint junt amb ells. Hi ha una imatge molt bonica per mi, que és la dels antics alquimistes, que ells deien que el ser humà podia fer una gran obra. I comparava, ells deien que el ser humà podia transformar el plom en or, no? Després haver-hi gent que s'ho va agafar textualment i va anar als laboratoris a veure si podia transformar químicament el plom en or, i haver-hi gent que també va intentar-ho. Però entenc que és una metàfora i que les persones podem fer aquest procés de transformar el més vast, el menys valor dins nostre amb el de molt valor, no? Per mi l'educació, si te l'agafes des d'una perspectiva d'aprenentatge i de comprensió, és una oportunitat magnífica per construir la teva gran obra. I aquí per mi hi ha molt d'art. Jo tinc un dubte, perquè, és clar, no sempre podrem escollir els mestres que estaran amb els nostres fills. Per tant, aquesta feina que l'hem de fer a casa, exclusivament a casa, no? Doncs segurament aquí l'Anna tindria molt més a dir que jo. Jo només et diré que entenc que l'educació, evidentment, que hi ha moltes influències del nen i que els educadors que trobem a l'escola són molt importants, tenen el seu pes específic en l'educació dels fills i els avis, evidentment. Però jo entenc que, com els pares, el patró patern, patró matern, no hi ha cap més referència més important. Per tant, jo entenc que lo fàcil és que maleduquin el fill. I molta gent té l'educació, per desgràcia, com un aporta un nen a l'escola i allà maleduquen. Jo entenc que l'educació fonamental és a casa, no? I per tant, en la mesura en què som persones amb limitacions i que d'alguna manera no tenim massa el govern de nosaltres mateixos, entenc que tot procés de creixement interior ens ajudarà a que donem el millor de nosaltres mateixos. Per tant, la feina per mi important és dels pares. Perfecte, Sergi, moltes gràcies. Fins aquí ha arribat la nostra frase del dia. Bona tarda, Serafí. Bona tarda, Lluïsa. Avui a la secció Entre Línies hi ha una pel·lícula que recordo que em va agradar moltíssim fa molts anys, encara que no sé si va rebre algun premi, perquè això parlo potser de fa 25 anys. Sí, és de l'any 1989, concretament. Exacte. Sí que va rebre un premi, va rebre un Òscar al millor guió original, no? De fet, és, per cert, és una pel·lícula que primer es va fer la pel·lícula i després el llibre, al contrari que altres setmanes, eh? Suposo que era per això, no? Bueno, aquesta pel·lícula, bé, us desvetllo ja el secret, és el Club de los Poetas Muertos, no? Una pel·lícula que suposo que ha donat molt de joc a aquesta última generació, no? Inclús recordo un capítol dels Simpson que al contrari se la carregaven, no? Deien Dead Putin Society en comptes de Dead Flight Society, no? Però bueno, hi ha per tots els gustos. Aquesta pel·lícula és una pel·lícula americana, com hem dit, de l'any 89, que va estar protagonitzada per en Robin Williams, que malauradament va morir fa poc. Atenció, no confondre'm en Robin Williams, el cantant, que em sembla que algú al Twitter va donar el pèsam abans d'hora, era un gran músic. Sí, d'haver-hi una història d'aquestes.
en Robin Williams, i també, com a curiositat, surt un actor que es diu Robin Sean Leonard, que els que us agradin les sèries era el doctor, el millor amic del doctor House. No sé, sí. Aquest era el protagonista molt jove llavors, inclús el doctor House en un dels últims capítols va fer una broma amb el Carpe Diem famós, no? del culte dels poetes mortos, no? Bueno, pels que no l'hagueu vista, aquesta pel·lícula transcorre l'any 1959 a la prestigiosa Acadèmia Walton, on hi ha joves de famílies benestants que es preparen per anar a la universitat en un règim d'internat. Tradició, honor, disciplina i excel·lència. Aquests són els quatre pilars del seu mètode educatiu, no? Us podeu imaginar aquesta educació dels anys 50. Llavors comença el curs i arriba un nou professor de literatura. És en John Keating, que és en Robin Williams, que és un antic alumne de l'acadèmia. Molt aviat els alumnes veuran que la manera com el professor transmet la seva passió per la poesia és diferent als altres, no? Ell utilitza la poesia com per transmetre als alumnes lliçons de vida molt valuoses. La tan coneguda Carpe Diem, no? Aprofita el moment. També els hi parla de que han de pensar per si mateixos. Ell parla durant la pel·lícula de Lliure Pensadors. I també els intenta inculcar que mirin les coses des de perspectives diferents, no? No només de les que ens donen, no? Llavors uns quants dels alumnes descobriran que el professor, a la seva joventut, quan era a l'acadèmia, pertanyia a un club secret que es deia el Club de los Poetas Muertos, i que reunien d'amagar per escriure i recitar poesia, no? En el fons, per expressar-se lliurement, no? Fascinats per la idea, aquests alumnes decideixen crear un nou Club dels Poetes Muertos, no? I bueno, aquí doncs, passen coses durant la pel·lícula, i els que no l'heu vista doncs, ho podreu veure. Hem triat, si ens dona temps, tres talls per una mica centrar les idees que ens han semblat més interessants de la pel·lícula. Comencem doncs escoltant el primer fragment d'avui, i veurem com a través d'un poema concretament és d'un poeta del segle XVII que es diu Robert Herrick, els explica el concepte de Carpe Diem. Endavant, Ignasi. Som-hi. Coged las rosas mientras podáis. Veloz el tiempo vuela. La misma flor que hoy admiráis mañana estará muerta. Gracias, señor Pitts. Coged las rosas mientras podáis. La expresión latina de ese sentimiento es carpe diem. ¿Quién sabe qué significa? Carpe diem es aprovecha el momento. Muy bien, señor. Mix. Aprovecha el momento. Coged las rosas mientras podáis. ¿Por qué usa esa frase el autor? Porque tiene prisa. No. ¡Ding! Pero gracias por concursar. Porque seremos pasto de los gusanos. Porque lo crean o no, todos los que estamos en esta sala, un día dejaremos de respirar, nos enfriaremos y moriremos. Bueno, aprovechad el momento. Aprofitar el moment, fer tot allò que tenim reprimit, i és això, aprofitar el moment? Què en penseu? No sé. Jo o és una altra cosa? Només dic una cosa, si tothom fa el que té reprimit, jo me'n vaig. Perquè ara tenim coses reprimides que millor que no surtin. Més que res pels altres, bàsicament. Per això mateix, que una mica el Carpe Diem, bueno, molta gent l'acaben tenint com això, no? Sexe, drogues i rock and roll. Despreocupa't del moment, com en Jordi Pujol, no? Una miqueta. No, diuen sexe, drogues i rock and roll, Jordi Pujol. Sí que ho deien. Sí? La cançó dels Brams, sí. La cançó dels Brams, va. Ah, exacte. Correcte. Bueno, passem a un segon tall. Ah, ja està, el Carpe Diem. Si no teniu res més a dir, no? Home, sí. Penso que ho dona molt joc, això. Com ho veieu vosaltres? Jo penso que no és simplement això, no? Jo penso que no. Tot el contrari, no? Aprofitar el moment seria... De fet, em sembla que en algun lloc he vist que es diu que Carpe Diem es tradueix com cosechar el dia, no? La traducció del llatí. Ja té un altre significat, no? I recollir tot allò que el dia ens dona, no? O aprofitar el que el dia ens dona.
No, no és llançar com si fos l'últim dia de la nostra vida fer tot allò que teníem pendent, no? Vaja, com a mínim... Una vegada hi havia un programa de ràdio que estava escoltant que feien la pregunta de si fos l'últim dia de la teva vida, què faries? I és molt interessant perquè tothom contestava coses excepcionals, no? Normalment que tenien que veure amb l'experiència, experimentació de sensacions pues, fortes, no? Des del típic que es passaria el dia en un bordell, que dèiem abans, l'altre doncs, que s'ho passaria amb els seus sers estimats i farien un sopar o jo què sé què, però em va estranyar no sentir ningú que digués el mateix de cada dia. Perquè si tu realment vius una vida plena, t'és igual el que fas. Per mi l'expressió carpe diem, en la seva màxima expressió, entenc que és viu el moment, viu aquí i ara aquest moment, i això implica acceptar el moment present. Per tant, si tu vius aquí i ara acceptant el moment present, no compares aquest moment amb cap d'altre, per tant, el que tens aquí t'està perfecte. I aprofita el moment per sentir-te, per trobar-te, per vincular-te amb tu mateix, i llavors troba la teva autenticitat, i com feia aquest mestre, que ensenyava la poesia d'una altra manera, que era la seva pròpia, perquè havia connectat amb una passió, amb algo que li venia molt de dintre. I des d'allà surt la creativitat, la fluidesa, oi? Mm. Per tant, el carpe diem també per connectar-te. Per connectar-te, sí. Perfecte, bueno. Doncs ara sí, ara passem al següent tall. Escoltem el següent tall de veu en què els explica... fa una classe especial al pati del col·legi, o sigui, veieu que no és un mestre típic, i els explica una cosa que ara sentireu. Ignasi. Les he hecho salir para ilustrar la cuestión de la conformidad, la dificultad de mantener las propias convicciones frente a los demás. Todos necesitamos ser aceptados. Pero deben pensar que sus convicciones son únicas, les pertenecen, aunque a otros puedan parecerles raras o inaceptables, aunque toda la manada diga, no está bien. Robert Frost dijo, dos caminos divergían en un bosque, y yo tomé el menos transitado de los dos. Y aquello fue lo que cambió todo. Quiero que encuentren su propio camino ahora mismo, su propio modo de caminar, de andar, en cualquier dirección, hacia donde quiera. Con estilo orgulloso, con estilo tonto, como sea. Señores, el patio es... Mantenir les pròpies conviccions, no? Això seria el que diríem pensar per un mateix. No hem de fer cas... Voldria dir això, que no hem de fer cas a que ens diuen els altres? Jo penso que és un problema. Jo no estic pas d'acord amb aquesta frase, perquè depèn de què entenguem per conviccions, evidentment. Però també hi ha una frase molt bonica d'un tal Aristòtil que deia que el dubte és el principi de la saviesa. I almenys per la meva modesta experiència, a la mesura en què tu et creus les coses tal qual són o com tu les veus, estàs enrocat amb una idea preconcebuda i no permet veure més enllà. I no es dona compte, a mesura que va d'alguna manera pues, avançant en aquesta vida i creixent mínimament internament, que on abans creies que les coses eren d'una manera, ara les veus d'una altra molt diferent. Per tant, és com si d'alguna manera, a mesura que vas augmentant una miqueta la llumeta interna, les coses canvien per tu. Per tant, jo enrocar-me en una convicció ho considero un bloqueig, en certa manera. A la vegada, també diria, no podem estar sempre en el dubte. Ara ho veig així, vol dir ara, demà podeu veure diferent. Correcte. No és les coses són així perquè jo ho penso, sinó també necessito caminar sobre algo ferm, sí? I des d'allà fer la següent passa. Sí, sí, per tant, ara és això, des del meu punt de vista, i bueno, i estic obert a veure noves maneres. Evidentment, això d'això en dic, sí, de tenir opinions, és molt natural i és necessari, com tu dius, tenir les opinions, però en el fons sense creure-te-les massa, perquè saber si més no que és una opinió, perquè una opinió en el fons és una cosa que es basa en zero experiència directa, però tu ho creus que és d'aquesta manera i està bé en aquesta base, perquè si no, com tu bé dius, no tindríem res on agafar-nos. Però sent conscient que on avui veus blanc, demà potser hi veus gris, i aprendre a caminar d'aquesta manera per mi és aprendre a caminar com va fer aquell senyor que es deia Sòcrates fa molts anys, que va dir allò de només sé que no sé res. Per mi el reconeixement d'ignorància és fonamental, no? I penso que et dona deixar la porta oberta perquè tot aquest pensament que ara tens molt enfocat en una direcció es vagi reestructurant i modificant a mesura que tu vas avançant i et permet veure les coses de maneres diferents, no? I en certa manera enriquir-te. I no només enriquir-te d'aquells que admires, sinó d'aquells que de vegades un posa el judici de que poder no sap prou, igual també té una veritat molt important que necessites adonar-te des d'aquella via que tu poder poses un prejudici, sí? O sigui, obert a tot.
Sí, sí. De fet, a la pel·lícula, això que deies de caminar, en aquesta escena, el que fa és ensenyar, bueno, dir als alumnes que caminin, no? I es veu com cadascú camina a la seva manera, no? Uh-huh. Una mica jo ho interpreto com que, quan parla de les conviccions, és que cadascú trobi les seves pròpies, o sigui, que les busqui, vull dir, no les que ja tingui. De fet, hi ha una frase que diu, que no s'ha sentit aquí, però que diu després un d'ells, diu, va, ara camineu tots, no? Camineu tots al vostre aire. I un d'ells diu, ejerzo el derecho a no caminar. I el professor li contesta, llámelo por su nombre, nadar contracorriente. O sigui que a vegades potser el que fem és anar contracorrent, no? Això també solen fer els fills amb els pares, no? Anar a la contra, no? Vull dir, llavors és un risc, això, no? Però també hi ha moments que és necessari anar a la contra, perquè quan vaig a la contra vol dir que necessito distanciar-me per trobar-me més a mi mateix. Esto, posar un punt de diferència per saber què realment vull i no ser seguidor de tots el que els altres fan. Llavors, en la justa mesura és important que també sigui aquesta contra. Potser l'important és el motiu pel que vas a la contra, no? I el moment. I el moment. El moment en el que tu estàs vivint. Jo crec que quan a l'escola, quan hi ha diversos personatges, no?, diversos alumnes, que quan arriba aquest professor que els trenca els esquemes, no? Jo crec que hi ha diferents comportaments, no? Hi ha el que va contracorrent, en aquell moment potser per distanciar-se, el que s'enroca, aquell que li va costar més, el que li va costar més d'obrir-se, el que s'entusiasma de seguida i sap que vol fer d'actor. O sigui, jo també suposo que dependerà també de cadascú, no? de com pot trobar el seu camí. Un pot ser anar en contracorrent, l'altre pot ser entusiasmant-se de seguida amb un projecte, i l'altre tenint dubtes i ferrant-se al que coneix perquè té por, no? Mm-hmm. Vull dir que m'agrada la pel·lícula perquè hi ha diferents reaccions, no? a una provocació del professor, que és completament provocar, perquè les classes són completament fora del patró que ells fins i tot esperen, i m'agrada veure els diferents comportaments, no? del que s'enamora, o sigui, hi ha tot el ventall. De fet, és això, al principi, a la primera classe que els porta ja, doncs, a la sala on hi ha les orles, ja els ensenya les orles dels que ja estan morts, de fet, no? I eren joves i forts com vosaltres, i ara ja estan criant malves. De fet, jo crec que el que els hi fa és crear-li dubte. Ja els hi crea el primer dubte, no? I surten d'allà, doncs, ja amb dubtes, no? Potser és el que dèiem, no? Que és fonamental, no? Crear aquests dubtes. Mm-hmm. Bueno, doncs passem al següent fragment. Escoltarem ara un fragment que és una escena que per mi és memorable, no?, de la pel·lícula, i on es veu que el professor fa pujar els alumnes dempeus a la taula, no?, de la classe. Escoltem-ho. Me he subido a mi mesa para recordarme que debemos mirar constantemente las cosas de un modo diferente. El mundo se ve distinto desde aquí arriba. Si no me creen, vengan a comprobarlo. Vamos. Venga. Cuando ustedes crean que saben algo, deben mirarlo de un modo distinto. Aunque pueda parecer tonto o equivocado, deben intentarlo. Cuando lean, no consideren solo lo que piensa el autor. Consideren lo que piensan ustedes. Muchachos, deben luchar por encontrar su propia voz. Y cuanto más tarden en empezar, tienen menos probabilidades de encontrarla. Bueno, no sé què us sembla, no? però aquí hi ha diverses frases que són per comentar, no? El mundo se ve distinto desde aquí arriba, no? Vengan a comprobarlo, no? Això, el fet de comprovar-ho, no? I quan lean, no solo consideren lo que piensa el autor, consideren lo que piensan ustedes. Això es veu molt sovint, no? Hi ha molta gent que va repetint el que han dit altres, però no... Bueno, no ho enriqueixen amb la seva pròpia explicació, no? No li han donat, no... Ho han agafat, no? I diu, cuanto más tarden en empezar, tienen menos probabilidades de encontrarla, ¿no? No sé, què en penseu? Bueno, d'entrada, això d'anar-ho a comprovar, trobo fantàstic, no? És a dir, no t'estableixes amb un pensament que t'han deixat, vés a buscar el teu propi pensament individualitzat, és a dir, vés a viure l'experiència i a partir d'aquí ja està a formar el teu pensament. Això és ser un lliure pensador. Per mi, ser un lliure pensador no és triar de tots els pensaments que han establert, triar el que més t'agradin, perquè al final t'acabes quedant amb el pensament deixat d'un altre, com si és en un supermercat d'idees i vas agafant les idees dels altres que més t'agraden, sinó arriba la teva experiència, contemplo des de dins teu i a partir d'aquí genera el teu pensament. Per mi això és ser un lliure pensador. Mm-hmm. A mi m'arriba el que fa el mestre, el professor, que els hi fa pujar a dalt, però la idea surt de que ell ha valorat que és important que els seus alumnes treballin la perspectiva, aquest nou enfoc. Llavors, com que ell ho ha valorat,
li surt l'estratègia, la manera, d'una manera viva. Però primer el professor ha de saber què valore i després troba les maneres i les estratègies per portar aquesta vida que el fa moure als seus alumnes. Correcte, i de fet hi ha un que és un alumne que és molt tímid i que no vol ni recitar poesia, no? Quan es troba en el culte dels poetes muertos, que és el que interpreta l'Eisenhauke, que al final, quan el professor l'expulsen, és el que canvia, no? I primer puja a dalt del pupitre i diu allò de "oh, capitán, mi capitán", no? Tan famós, no? Vull dir que bueno, això l'ha fet reaccionar una mica, no? Vull dir que és molt, molt interessant. Bueno, doncs fins aquí una mica tots els diàlegs que volíem extreure de la pel·lícula, i si us sembla passem ara a la cançó, no? A la cançó del dia. A veure, ara us posarem un fragment a veure si la coneixeu. Segur que us sonarà. Efectivament, és Another Brick in the Wall, no? de Pink Floyd, és de l'àlbum The Wall del 1979. El 1982, els que ho coneixeu, es va fer una pel·lícula molt bona, per cert, també us la recomanem, on sortia en Bob Geldof com a protagonista, aquell que després dels anys 80 estava a tots els concerts de Live Aid o això. Per cert, no us perdeu l'enllaç que us deixarem al blog www.quaderndebitacora.cat, perquè hi ha la cançó, hi ha imatges de la pel·lícula que són molt, molt, molt bones, no? Amb aquestes imatges, per cert, es pot veure com el concepte que tenien els Pink Floyd de l'estricta educació britànica que varen rebre precisament a la dècada dels 50, o sigui que estem parlant de la mateixa dècada que el Club de los Poetas Muertos, no? Evidentment, a data d'avui aquesta educació ha canviat bastant, no es pot comparar directament, però bueno, aquí ho deixem, no? No sé si havíeu parat mai atenció al que diuen algunes de les estrofes. Suposo que molts sí, perquè diguéssim són simples, però per exemple a l'estrofa principal què ens diuen els nens, no? Diu: "No necessitem cap educació, no necessitem control del que pensem. No volem més obscurs sarcasmes a classe. Professors, deixeu els nens en pau. Ei, professors, deixeu els nens en pau. Tot això només és un altre totxo pel mur." Home, la pregunta que ens podíem fer: una mala educació seria un altre totxo més pel mur que ens han fet i que ens separa de viure la vida, d'aprofitar-la? Ens separa, en el fons, del carpe diem? O sigui, ens ve a dir una mica que ens anem fent un mur al voltant nostre, no? I una mala educació potser és un totxo més per aquest mur. Però penseu el mateix? Però què seria una mala educació? O sigui, el concepte mala educació d'aquesta definició, en aquest context, és el fet de tenir un patró establert, hi ha una programació de la teva carrera per part dels teus pares i tu has de seguir un patró establert, pam, pam. Això és una mala educació? O què és una mala educació? És una bona pregunta. Aviam, qui la respon, Què és mala educació? Diria que mala educació no n'hi ha ni mala ni bona, n'hi ha de més conscient i de més inconscient, de més tenebrosa i de més lluminosa. Vol dir que has vist coses més clares i una altra vegada t'has connectat més amb tu i amb el món. Llavors, tot està bé i tot està en procés. Llavors, cadascú, des de la premissa que cadascú dona el millor que té en aquell moment que és, tot està bé. La cosa és no quedar-te allà on estàs, sinó anar a fer un pas més perquè allò que tu ofereixes i allò que reps tingui un altre brillo, oi? Una altra consciència. De fet, això, la pel·lícula es veu molt bé com els professors donen el que són, perquè després a casa es veu quan arriba el professor i bueno, la seva dona el fa menjar tot el menjar perquè fins que no s'acabi no s'aixeca de la taula, no? Una mica que ell transmet tota la rigidesa que ell també està rebent a casa. Vull dir que bueno, és totalment congruent amb el que estàs dient, no? També hi ha un factor que jo recordo quan has dit això, tu, Anna, recordo quan era petit, que fa uns quants anys això,
però jo recordo els professors que tenia que m'agradaven més, mm-hmm. eren els que sentien passió pel que explicaven, no? Això també és un factor important, eh? Sí. Jo tenia un professor de llatí que era un crac, i mira que el llatí era una assignatura d'aquelles que pesaven, eh? I aquest home era un home que li encantava aquesta llengua, li encantava què feia, i t'acabava agradant el llatí. És a dir, al final també hi ha un factor aquí també una mica de la passió que posa aquest protagonista en la nostra pel·lícula, i aquestes coses que també et pot ajudar, no? Però també potser és la jo ho resumiria com a comunicació, no? La manera de comunicar, la manera d'arribar, per exemple, si em permets un piropet, aquesta pau que respiren les teves paraules al llarg de tota l'estona que t'he escoltat és impressionant. O sigui, tens un ritme i una serenor que estaves aquí escoltant i era incapaç de dir qualsevol cosa. Vull dir que moltes vegades és de res. És això, eh? És el fet de comunicar, de posar passió o de fer veure, ensenyar a pensar, bàsicament. Potser més que coneixements, tornant al nostre món de quan érem petits, més que prendre coneixements, que t'ensenyin a pensar. No estaria per aquí. Que t'ensenyin a ser. Trobaràs el pensar, oi? Sí, això és. Sí. Bueno, Lluïsa, doncs fins aquí ha arribat la secció. La podíem estendre, però ja no ens queda temps. Ho sé, moltes gràcies. A més ha sigut maco perquè a més hem pogut dedicar uns segons a Robin Williams, que era un actor de primera fila. Correcte. Per tant, recomanem a tots els que senten avui Radio Vic que tornin a mirar aquesta pel·lícula perquè realment s'ho val. I continuem. Quadern de bitàcora. El viatge de la teva vida. Ara arriba la nova secció, encara que no sé com anem de temps, Ignasi. Podem continuar amb la nostra nova secció. Una secció de la que ja us hem parlat al principi del programa, que es diu El racó de l'oient. De moment els nostres oients no han agafat prou confiança i tenim poques consultes, però estic convençuda que aviat veureu el valor que té aquest espai, ja que podeu interactuar amb tots els que estan aquí en aquesta ràdio. Carles, avui has triat alguna consulta relacionada amb programes anteriors. Sí, no? Perquè el fet de... Perdó, internet permet això, no? Sí. Anar enrere i veure les coses que passen, no? He vist que hi havia diversos comentaris. Disculpeu. I he agafat el que m'ha semblat doncs més d'allò. El passo a llegir i a veure si podem donar-hi una mica de resposta, no? Està signat com un anònim. Diu: bona nit, veureu, començo a tenir una edat i quan vaig sentir allò que es va explicar sobre els vells i els ancians em vaig esgarrifar, perquè vaig veure que començo a tenir símptomes de vell. Cada dia m'agrada més la rutina i reconec que qualsevol canvi em genera un neguit que acaba afectant la meva família. Ara que puc reconèixer la situació, voldria saber de quina manera puc canviar actituds de vell per esdevenir una persona flexible, positiva i jove. Bueno, no sé si algú d'aquí és capaç de fer-hi alguna... I oi, que pregunta. Aportació. No està molt bé, eh? És una pregunta molt, molt ben formulada i molt interessant. Home, d'entrada, primer dir que a cap edat és tard per, d'alguna manera, si un s'ha donat compte de la diferència que explicàvem la setmana passada entre un vell i un ancià, mai és tard per donar-te compte de que ara mateix estem atrapats per moltes rutines, que busquem constantment la seguretat en la manera de fer les coses, que hem perdut flexibilitat psicològica, que hem perdut capacitat d'admirar-nos i de sorprendre'ns de la vida i de les coses, i que d'alguna manera ens hem anat encarcarant, no? Per mi, com dèiem la setmana passada, un vell no és una persona amb un cos gastat, sinó que un vell és una persona amb una psique quadriculada, cristal·litzada, enrocada. Per tant, home, el com fer-ho, doncs si primer un ja es dona compte de que està molt identificat amb aquests patrons vells, doncs d'alguna manera això ja és un primer pas, no? Perquè ja pots dir que hi ha la voluntat de sortir d'aquí, i això és fonamental. I el segon, el com ja és una altra història que potser voldria per un programa sencer, però potser seria la recomanació seria doncs adreçar-se a algun lloc on ens ensenyin a fer aquesta transformació. És a dir, per qualsevol cosa que vulguem fer a la vida hem d'aprendre i alguns n'han ensenyat, no? Per tant, si jo vull fer, no sé, macramé, aprendre macramé, algú m'haurà ensenyat a fer macramé. Per tant, per aprendre a viure de veritat, tenint en compte d'aquestes que són petits, ningú ens ha ensenyat a viure, ens van ensenyar a acumular molts coneixements però no a viure de veritat, doncs a un lloc on te n'ensenyin. I d'eines n'hi ha de l'alçada d'un campanar, eh? Vull dir que eines que t'ajuden a reconnectar-te aquesta essència, aquesta part jove, aquesta joventut interna, n'hi ha moltíssimes, des de la meditació, doncs, el tai chi, el qigong, el ioga, etc.
Molt bé, molt bé. Doncs, bueno, mira, tot és, això és el que em podem aportar des d'aquí, no? Dir-vos que seria molt interessant que ens anéssiu fent arribar opinions, reflexions, comentaris. Poden ser curts i concisos o poden ser tan amplis com els de la, del consultari de la senyorita Francis, te'n recordes? I tant, te'n recordes. Estaria bé. Estem aquí a la vostra disposició, a Quadern de Bitàcora, ja ho sabeu. Bé, i fins aquí el programa d'avui. Desitgem que us hagi agradat i que la setmana vinent sigueu fidels a Quadern de Bitàcora aquí a Radio Vic, o bé, si no podeu, a través de la nostra web, quaderndebitàcora.cat. De nou donem les gràcies a l'Anna Serra per la seva contribució i als components d'aquest quadern de bitàcora, l'Ignasi Bonet, en Serafí Aguilera, Jordi Pladevall, Carles Güell, Sergi Pérez i una servidora, Luisa Fabrat. Que passeu molt bona nit.